Preparats, listos, ja. Bueno, deixem això. Vale, endavant. A dreta o a l'esquerra, per on vulguis. Pots passar pel costat, sí. Agafa't a la branca fort. Està sec, això, no? Bravo. Cap aquí, resarats. Potser que treguis els guants, no? Digue'l aquí a la corda. De costat, sempre. Agafa't a la corda, si vols, ara. Vale, estira fort. Estira més, més, més. Més, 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 més. Vale, estàs forta. Endavant. Està forta, tranquil·la. Vale, ja estàs dalt, Vale, és empipador el flanquer aquest, no? Sí. Pues et queda't aquí, sí, si no fa massa vent. Va forta, I ara he d'anar del costat, Ah, sí, vale. Aquest, perfecte, aquesta sí. Arriba a la dalt. Agafa't i agafa empenta. Aquesta corda de 10 metres i va molt bé, no? Aquí l'important no és no quedar trabat. És que no vas de costat, Has d'anar de costat, tio, perquè si no... Vale, bravo! Saps què et passa? Sí, és que és així, que millor fora, guants. Sí. El que ha fet la Maricruz. Els guants no m'han anat gens bé. La teva esquerra! A dalt, quasi. És al cim, això, ja. Posa't pla, posa't pla. O sigui, tinc una ventana a terra, Bravo!
catalana terra, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Amb serra d'or els angelets serraren, amb serra d'or i justodons per fer-vos Montserrat Estel. I